totalment. Per aquesta gent que es pensa que portar una arma per portar una porra és superior als altres. Perquè aquesta escòria que pega al poble català. Per aquests mercenaris sense principis anomenats Mossos d'Esquadra. Per la xusma, l'escòria de la societat. Vinga, ja serà. A la merda els Mossos, apa, ja podeu venir. Tot això que et vaig explicar és la història d'un xaval no molt normal. Un dia jo me'l vaig trobar a la plaça i em va dir que es feia. Primer vaig començar per mi, però el que deia no era molt divertit. Jo no me'l podia pas imaginar, uniforme, placa, porra, gorra i amb la pipa. Ara estudia català, abans només parlava en castellà. Ara les hòsties anys les donaran amb la quota del 20% amb la nostra llengua. Ella la vota convergent, abans era un espanyolito també. I li fa por el que dirà la gent, però en feu i cotxe de l'empresa que ella està content. Ara ja es compra el seu pas, i si pogués li trencaria el nas. O li deixaria a casa obert el gas, perquè quan arribés només es trobés un solar. I aquest paio s'ha fotut a Mossos d'Esquadra, pensant en lo maco que estarà quan una pistola i el seu cintro encatxarà. No, sincerament, perquè és només un guatrapà, a qui no donaré pas la mà. Ni convidaré mai més de tabac, ni compartiré res del que faig, perquè ara per mi aquest paio és un gran desgraciat i un mal paret, un capet que no vull que es quedi aquí. Let's go.